Noies, faig un mini vídeo que ja fa temps que vull fer perquè m'agradaria parlar d'una cosa que em passa a les consultes i que també m'escriviu moltes vegades per internet, que és el tema de què fer o què passa amb els trànsits durs, que serien els trànsits de planetes transpersonals, doncs, jo què sé, un trànsit de Plutó, un trànsit de Neptú o també fins i tot un trànsit de Saturn. No? O sigui, trànsits que habitualment generen un repte per la psique més fort i que són trànsits que el que volen és canviar l'estructura psicològica amb la que ens hem identificat de manera més profunda. Per tant, són uns trànsits que generen en nosaltres una resistència especial. Vale? Llavors, normalment, quan hi ha aquest tipus de trànsits, les que enteneu una mica d'astrologia i que sou capaces de fer el programa Astrologia i veure que d'aquí, m'ho invento, 4 mesos, 5 mesos tindreu un trànsit de Plutó a la Lluna, molt sovint m'escriviu amb un to de desesperació absoluta de tinc un trànsit de Plutó a la Lluna i no sé què fer. Vale. Primer, els trànsits de planetes transpersonals com Plutó i Neptú no són d'un dia per l'altre. És a dir, no és que de cop, 2 mesos abans del trànsit, o 3 mesos, o 4 fins i tot, de cop, Plutó diu vaig a començar a fer la feina. No. Especialment amb els trànsits de Plutó, són coses que ja fa molt de temps que s'estan gestant i que quan arriba el moment del trànsit segurament el que passarà és que emergiran, és a dir, sortiran a la superfície. Però ja fa temps que estàs tu passant per un procés. Això per començar. Llavors, l'altra cosa és, moltes vegades, dramatitzar el trànsit és precisament perdre's part de l'experiència del trànsit. Perquè si tu estàs ocupada amb merda, què em passarà, merda, què em passarà amb aquest trànsit de Plutó, jo crec que t'estàs perdent l'oportunitat de notar quin tipus de coses ja s'estan gestant. Per exemple, en el cas dels anells de Plutó. Després, una altra cosa que passa molt sovint és que romantitzeu els trànsits. No, perquè jo estic en un moment de creixement personal i jo ja sé que això és un procés d'aprenentatge per mi i ja sé que seré millor persona quan tot això acabi, no sé què, no sé quantos. Tot això és veritat. És a dir, els trànsits són moments de crisi que el que estan intentant fer és oferir-nos la possibilitat d'ampliar determinades estructures amb les que ens hem identificat i que ja no serveixen. Aquest és l'objectiu dels trànsits. Neptú, Plutó, Saturn, Júpiter, és igual. Tots els trànsits el que estan intentant és obrir cuirasses, obrir estructures que ja estan cristal·litzades i que ja no ens serveixen i no ens deixen continuar creixent. Llavors, si tu romantitzes el trànsit, el que estàs fent moltes vegades és hiperracionalitzar-lo, és a dir, no, és un procés de creixement, no sé què, mentre tu estàs en aquest bucle, t'estàs perdent l'experiència del trànsit, igual que te la perdies quan estaves muntant el drama padre. Llavors, simplement aquest vídeo és per recordar-vos que moltes vegades l'única cosa que la vida demana quan teniu un trànsit gordo d'aquests, moltes vegades l'única cosa que la vida demana és que no ho poseu resistència. És a dir, moltes vegades no és tant que hagueu de tenir una actitud proactiva d'entendre tot el que està passant, sinó que molts cops simplement heu d'estar d'acord amb notar el que està passant. Com deia una astròloga que m'agrada molt, que en un seminari de Plutó li van demanar, i llavors què hem de fer amb els trànsits de Plutó? I la tia va contestar i va dir, let it cook. És a dir, deixa que es cogui. No cal que facis res. Estigues d'acord en què estaràs mudant la pell, estigues d'acord en què notaràs una crisi interna, estigues d'acord en què pots passar per processos de desesperació, d'odi, de ràbia, passaràs per tots aquests puestos, però ja està, i passaràs. I ja està, i després s'acabarà. Amb això el que vull dir és que, sisplau, no entreu en bucles de pànic, quan hi ha trànsits d'aquests grossos, ni entreu en un espai d'hiperracionalització per intentar precisament evitar-vos la intensitat de la vivència del trànsit. Per sort o per desgràcia nostra, normalment el cosmos sempre sap el que s'ha de fer. És a dir, quan hi ha un trànsit, no sé com dir-ho això, de vegades la vida demana menys de nosaltres del que ens pensem que demana.
i de vegades només demana que estiguem allà i ja està. Vale? El let it cook. Bueno, espero que us hagi servit aquest speech i res, desitjo que tingueu una gran setmana.